Avui els volem parlar del grup sardanista Dintre el Bosc de Manresa, que celebra el 70è aniversari. Per celebrar-ho, els socis i les sòcies de l'entitat han organitzat una exposició. Ens hi porta la nostra companya, la Laia Cererols. 70 anys de sensacions és el títol de la mostra que ens proposa el grup sardanista Dintre el Bosc, però volem saber com va néixer la idea de fer aquesta mostra. Núria, d'on surt la idea? Mira, vam començar a pensar que era interessant doncs, fer-nos conèixer més a la ciutat, tot i tenir els 70 anys d'història. El que no volíem era fer una exposició normal, no? La típica de les copes, dels anys, etc. Llavors vam anar pensant i en el moment que vivim, la veritat és que el tema de les sensacions, les emocions que tenim a flor de pell amb tot això que està passant, doncs vam pensar que era una bona idea, no? I a més fer veure a la gent que el fet de pertànyer a una entitat on hi ha de totes les edats, el tema emocions és molt fàcil de poder trobar el qui confiar i poder doncs, explicar allò que t'està passant. I vam intentar fer una mena d'enquesta digital amb tots els membres i socis de l'entitat en què ens diguessin quines tres sensacions hi havia o els hi havia implicat el fet de poder ballar les sardanes i poder estar dintre de la nostra entitat. Com està organitzat, Núria, aquestes sensacions i aquestes frases que hi trobem? Mm-hmm. Bé, una mica vam anar classificant les fotografies en funció de la dècada a la qual pertanyien i també que les fotos que posàvem en aquests plafons reflectissin una mica l'emoció d'aquell moment, no? Aleshores ens va semblar que també era bonic intentar buscar alguna cita d'autoritats, no?, cèlebres, com tenim d'Einstein, de Gandhi, que també casessin amb el motiu del plafon en què havíem les fotos i les dècades. I aleshores, per acabar d'arrodonir els plafons, vam trobar dient de buscar una sardana per cada plafó que també parlés d'alguna manera musicalment d'aquella emoció d'aquell temps i les melodies de les sardanes les vam col·locar als plafons amb QRs i des de cada plafó doncs, es pot escanejar amb el mòbil la sardana i escoltar-la. Montserrat, 70 anys donem per molt, però com podem explicar una mica com ha anat canviant l'entitat? Bueno, l'entitat hem de pensar que comença l'any 51 amb uns joves en aquell moment a Montserrat, que es troben a Montserrat, i bueno, ha passat moltíssima gent. L'entitat ha tingut molts canvis, ha tingut moltes pujades, baixades, fins i tot va estar un petit període que va estar parada. Sempre ha sigut una entitat molt manresana, que ha portat Manresa com el seu nom, sí que és el nom de Dintre el Bosc, és el nom de la primera sardana que aquells nois van triar, li van posar el nom, en aquell moment sonava Montserrat aquesta sardana, i l'any 81, amb un retrobament, en un carrer d'aquí a Manresa, doncs va ser quan es forma l'entitat tal qual la tenim, amb quatre colles, i ara doncs, està doncs, en un període doncs, de com tot s'està vivint, on les entitats doncs, estem passant, no podríem dir un mal període, ni molt menys, però on costa una miqueta més, no? Trobar aquest sacrifici, aquest coratge per tirar endavant. Però hi ha relleu? Pugen nous sardanistes al darrere? Per ara podria dir que tenim la sort que sí. Ara mateix tenim una colla juvenil que està tirant molt endavant, que té moltes ganes de tirar endavant, i són nanos de 18 fins a 14 anys, i també tenim un mini coll infantil, que tenim tres infantils de 7, 8 i 6. Per tant, tenim un pulmó, ens falta el segon, no?, de pulmó per dir sí, el grup continuarà tirant endavant. Les ganes hi són i la força, la dansa i la sardana competitiva ens ajuda molt perquè són nois que tenen ganes de competir i tirar endavant, i és que el grup sardanista Dintre el Bosc sempre porta la sardana endavant en tema de competició. Què suposa formar part d'aquest grup de Dintre el Bosc? Bueno, suposa, per dir-ho, totes les sensacions, des de les bones a... Bueno, totes, és que penso que les comporta totes. Comporta una riquesa molt gran. La gent et diria que també hi ha la sensació de l'esforç, per viure s'ha de tenir esforç, llavors això ja hi és, no?
Jo penso que ens dona una riquesa molt gran de saber compartir, de saber acompanyar el del costat, de saber demanar ajuda, de donar-la quan és necessari, perquè és que al final la sardana, i sobretot la sardana de competició, és l'esforç de ser-hi, l'esforç de comprometre't, l'esforç d'anar igual que el del teu costat en qualsevol moment, en un moment bo i en un moment no tan bo. Llavors això penso que comporta un creixement personal i col·lectiu molt gran.